Benvinguts al Friki Online Càpsula 667. Primer que res, posarem un extra en aquest capítol d'avui, que serà... Bé, l'altre dia, amb el 666, vam fer aquell especial de LPs amb cobertes d'autors de còmics i m'han renyat perquè m'he deixat una, la que he fet jo mateix. Doncs la col·loquem ara aquí, fora d'aquella càpsula, però no ens la deixarem de banda. Ciclisme aborigen volum 1. Carles Belda en la música i amb textos de Julià Guillamont i dibuixos d'un mateix. De què va i què és? És un vinil d'aquests de format mig, a 33, i amb llibret, on ens explica tot d'intríngulis i coses i aventures del que és el ciclisme en els països catalans. Aquí el Carles Belda, que és un expert del tema, ens explica meravelles de tot el que és el món del ciclisme. I aquí vam fer aquest llibret il·lustrat per explicar tot això. La música també va lligada, és música instrumental tocada amb un Hammond, que ha composat especialment el Carles per aquest vinil, que és el volum 1, per tant, poder tindrem un volum 2 més endavant. Bé, anem al còmic, i ja hem fet aquí una mica d'autobombo i plateret, i anem al còmic que toca avui, Night of the Living Cats, número 3. Què és això i què passa aquí? Format manga dels petits, lectura amb ordre nipó i, com no, amb guardes. En aquest cas, moltes vegades dels mangas, les guardes no ens guarden pràcticament res. En aquest cas sí que tenim aquí unes cobertes i una contracoberta molt xula i les guardes també tenim unes il·lustracions en blanc i negre molt guapes que només les podem trobar en les guardes. Moltes vegades els mangas el que trobem a dins és el títol en blanc i tal, i la coberta, la portada, està en aquesta sobrecoberta. Vale, què passa aquí? Seguim amb la broma. És una gran broma, això, que representa un futur on els gats han agafat el poder i és com una invasió zombi de gats. Els gats, a més, se't tiren al damunt, tu et converteixes en gat, la qual cosa fa que la humanitat estigui minvant a passos accelerats. I, al mateix temps, aquests gats són molt monos i els humans sobrevivents no poden parar de dir que bonics que són mentre es fugen. Una bestiesa realment gran, però que enganxa i que fa molta, molta gràcia. Si t'agraden els gats, riuràs força, a més que té una part quasi educativa que ens explica secrets dels gats i amb aquest dibuix també molt divertit, perquè és un dibuix com molt, molt seriós i tal, i els diàlegs són completament absurds i fora de lloc. I sempre emulant en aquestes pel·lícules clàssiques de zombis. També tenim uns apartats finals molt xulos, on ens explicaran, per exemple, uns what ifs, on els gats conviuen amb els dinosaures, per exemple, o aquest what if amb la versió heroica d'Espasa i Bruixeria del còmic. Diferents versions, també versió de còmic d'amor, versió de manga clàssic, etc., són com unes extras finals que són bromes. Seguim amb aquesta bogeria, que realment és molt loco, però és força divertit i enganxa, déu-n'hi-do. No sé fins on poden allargar la bestiesa, però de moment funciona. Salut i llegir mangas!